gràcies per la invitació i també per venir i escoltar i participar d'aquest espai. Així, com has dit tu, jo diríem del tema que més puc parlar és sobre l'Aliança contra la Pobresa Energètica, que és un moviment social, i després del sistema elèctric, primer que no em considero un expert ni molt menys. Llavors, també que pugui ser una cosa, si hi ha gent que també en sap i que té coneixement d'això, també pot dir la seva. Jo crec que faré unes petites pinzellades del que és el sistema i com funciona, i del que puc parlar més concretament serà del moviment social aquest de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, que li diré AP, per anar més ràpid, perquè si ets anar dient tota l'estona el nom, pot ser... Però això, totalment obert a qui pugui parlar més del sistema, endavant. Del que jo m'agradaria destacar, sobretot des de l'APE, que destaquem sempre del sistema, és que és un sistema oligopòlic, que hi ha molt poques empreses, que no són petites, que dominen el mercat i que se'n beneficien. De fet, es beneficien d'un dret que hauria de ser fonamental, no? El dret, nosaltres diem l'accés als subministraments bàsics, que són l'energia i l'aigua. L'energia en les dues formes que tenim a casa, no? Que normalment tenim o electricitat o gas, o les dues coses. Llavors, aquestes tres, aigua, gas i electricitat, es beneficien de mercantilitzar aquest dret, i que no és un benefici menor, són unes empreses que tenen milers de milions de beneficis l'any. Ara, els últims anys, la que està creixent més en beneficis és Iberdrola, que arriba fins a 3.000 milions de beneficis l'any, i les altres que queden una mica més lluny, que són Naturgy i Endesa, que en tenen al voltant de 1.000 milions. El sistema elèctric, en concret, es divideix en 4 sectors. La producció o la generació, que serien totes les centrals que produeixen electricitat, des de nuclear, centrals hidroelèctriques, el que podríem dir renovables, que són sobretot fotovoltaica i eòlica, i després la part aquesta que fan servir combustibles fòssils, centrals que fan servir combustibles fòssils per generar electricitat. Això seria la generació. Després està el transport, que són les línies d'alta tensió que veiem sempre a les afores de la ciutat, sobretot. Després està, per transportar l'electricitat fins als nuclis habitats. Després està la distribució, que és més a petita escala, seria mitja tensió, que es diu, la distribució dins dels nuclis urbans, ciutats, pobles, per distribuir l'electricitat. I això és el que serveix perquè ens arribi electricitat a casa. I després hi ha un quart sector que l'únic que fa és d'intermediari, que no té res tècnicament, diríem, és només econòmic, que són les comercialitzadores, que és a qui li comprem l'electricitat, als consumidors i consumidores domèstics. Comprem l'electricitat a les comercialitzadores, que és qui ens fa la factura, qui ens cobra aquell preu, i seria això. Ja he dit que aquestes... Clar, la llei està feta perquè no puguis estar als 4 sectors, que només puguis estar a un sector. Una empresa, un sector. Però la veritat és que aquestes empreses, les grans, les de l'oligopoli, que jo n'he dit 3, però normalment considerem que són 5, les 3, Endesa, Naturgy i Iberdrola, però també considerem EDP, que és Energia de Portugal, i abans es deia Viesgo, però ara és Repsol. Aquestes 5 grans empreses dominen els 4 sectors, de fet, menys el transport, que és un monopoli obligat, que és la Red Eléctrica d'Espanya. La resta tenen presència en aquests sectors, a través d'altres empreses. Una empresa és la comercialitzadora, una altra empresa és la distribuïdora i una altra empresa és la que genera. Però és el mateix, diríem, els mateixos accionistes, les mateixes persones que tenen els diners en aquestes empreses. Perquè us feu una idea, per no entrar en detall en cada una d'elles, però les quotes de mercat dels 3 sectors en els que estan al 80-90% d'aquestes 5 grans empreses. I l'últim és una cosa que ja sabem bastant clar, que hi ha unes pràctiques molt habituals de portes giratòries en aquestes grans empreses. Expolítics que han tingut responsabilitats
han acabat els consells assessors d'aquestes empreses. Sense entrar molt més en detall, si no més endavant parlem d'això. Ara, el context de la pujada de la llum, per explicar com es fixa els preus de l'electricitat. Es fa a través d'un organisme, d'un funcionament que es diu el mercat majorista, que és marginalista. O sigui, que té aquestes dues, aquests com dos cognoms, podríem dir. El que es fa és, a previsió d'una demanda del dia següent, a 24 hores vista, es fixen quina demanda hi haurà a cada hora del dia següent. Llavors, cada central generadora, el que havia dit abans que s'anava, es va afegint dins d'aquest mercat. Preveient la demanda va dient, doncs jo tinc nuclear i arribo fins aquí, jo tinc una central hidroelèctrica i arribo fins aquí. Després entren el que he dit de renovables, fotovoltaica i eòlica. I això és el que es va fixant pel dia següent. Llavors, com funciona és que aquesta entrada, que van entrar en diferents formes de generació, la que entra última és la que fixa el preu, perquè acostuma a ser la més cara, però fixa el preu per totes. O sigui, si primer entren, si tenim una demanda molt baixa i fins amb nuclear i una central i amb centrals hidroelèctriques ja s'arriba a la demanda, doncs el preu de la central hidroelèctrica fixa tota l'energia unitària, tot el quilowatt hora o el megawatt hora, el que sigui, el fixa l'última font energètica que entra en el mercat. Què passa? Que normalment s'arriba més lluny, no? Si nuclear i centrals hidroelèctriques que tenen preus baixos, després entren les renovables que també tenen baixíssim, però l'últim arriba als combustibles fòssils, que si entra el gas fixa tota la resta. Si jo tinc una nuclear, em compraran l'electricitat al preu d'una gas. Tinc uns beneficis gegantins. Se'n diuen beneficis caiguts del cel, això, perquè m'estan pagant l'electricitat al preu del gas, de la que es genera a través del gas. Llavors, ara, com que en el context en el que estem, que el gas té un preu molt elevat, és el que ha fet que repercutís a la factura nostra, al final. Aquesta forma de funcionament és el que ha fet que les factures siguin molt més altes. No sé si m'he explicat. Això és el concepte aquest marginalista. Marginalista vol dir que l'últim que entra fixa el preu de totes les altres, encara que m'hagi costat zero, perquè les nuclears ja estan amortitzades des de fa molt de temps. Zero, però no, em pagaran l'electricitat al preu que li paguen el gas. I això repercuteix a la nostra factura de casa. Això és així el context aquest en general. Ara parlarem una mica de l'APE, l'Aliança contra la Pobresa Energètica. L'APE és un moviment social, neix el 2014, al febrer del 2014, i neix sobretot de la mà dels moviments pel dret a l'habitatge. Les persones que es troben en procés de desnonament perquè no poden pagar la hipoteca, perquè no poden pagar el lloguer, també es veu que l'habitatge està molt lligat als subministraments bàsics i tampoc es podien pagar les factures. I neix des d'aquesta línia de poder garantir l'accés als subministraments encara que no puguis pagar les factures. Llavors, està formada sobretot per persones afectades per pobresa energètica, però també llavors persones, podríem dir, activistes o que els interessa el tema de l'energia i de l'accés i de garantir l'accés als subministraments bàsics, que també participen. Llavors, ho fem a través de 4 coses, així, en general. La primera, fem assessoraments col·lectius, això seria el més important, és la base del moviment, que ens trobem cada 15 dies i cada persona pot exposar el seu cas i entre tota l'assemblea, podríem dir, s'intenta trobar un camí per intentar solucionar. No és una solució exacta, però un camí per on es pot anar tirant per intentar, de fet, rebaixar
la situació greu dels casos que ens arriben. I sempre és a través de que les pròpies persones ho duguin a terme. No és un expert que va allà i que diu no, jo ja ho sé tot, jo et solucionaré el teu cas, sinó una línia de treball que la pròpia persona pot dur a terme com un procés d'empoderament. Després, les altres coses que fem són acompanyaments a empreses comercialitzadores, a serveis socials, això sobretot, sobretot a les comercialitzadores, perquè moltes vegades ens hem trobat al principi, i ara també passa bastant, però al principi sobretot, que una persona quan ve dient que no pot pagar les factures se sent com molt culpable de que la seva situació, ella és responsable de la seva situació i no poder pagar les factures és totalment culpa d'ella i li fa molta vergonya dir que no pot pagar les factures o fins i tot deixar de pagar factures perquè li genera un sentiment de culpabilitat molt gran. I llavors també el moviment social acompanya això, a trobar-te amb molta més gent que passa per aquesta situació, fa veure i també destacar que és un sistema on les grans empreses guanyen molts diners a costa d'un dret fonamental, també fa entendre que aquest paper de culpable ajuda a rebaixar aquesta tensió que arrosseguen. Llavors, moltes vegades perquè també m'ha passat a mi, anem a les comercialitzadores i ens tracten com si elles fossin les que ho saben tot, és que no em portes això, és que això funciona així, no sé, hi ha com un maltracte, no? Normalment, a més, normalment en aquestes empreses de l'oligopoli hi ha comercialitzadores que són més petites que el tracte de tu a tu és més ètic, podríem dir, no? Sempre estan, a part que t'intenten posar no sé quantes ofertes, després puc parlar del mercat lliure i del mercat regulat, però que normalment si estàs al mercat regulat, que és quan tens el bo social, a vegades t'intenten passar al mercat lliure. Tu vas allà, no en saps, et diuen no, jo et faig una oferta, per aquest preu pagaràs fixa un tant i la persona cau a la trampa, diríem, i acaba amb un altre contracte, no? Doncs fem això, acompanyaments a les comercialitzadores per intentar evitar això. I de fet funciona bastant perquè ja en els últims anys quan anem a Endesa hem anat molt a Endesa i a Naturgy i quan ens veuen amb la samarreta o amb el jersei ja els tractes són molt diferents, bueno, què voleu, seieu, que us atendrem i és tot molt més tranquil, diríem. Les altres coses que hem fet són manifestacions, com accions, li diem accions, manifestacions, però també fèiem moltes vegades, ara no ho fem tant també per la pandèmia, però anàvem a ocupar una oficina vam començar per oficines, però vam arribar fins i tot als llocs més grans d'Endesa, que ara sí que ja és molt difícil entrar allà al carrer Vilanova. Havíem entrat alguna vegada i ara és pràcticament impossible. Però en una campanya concreta, recordo el bo social, quan va sortir el bo social nou, que no es donaven, que hi havia un nivell de burocratització gegantí i era molt complicat la gent no rebia resposta. Vam anar, vam ocupar i vam dir, mira, portem tantes sol·licituds, les volem, era com simbòlic, no? Tantes sol·licituds que volem una resposta ara i no marxarem d'aquí fins que la tinguem. I llavors estàvem allà fins que venien els Mossos i ens feien fora. Això seria la part més d'acció. Llavors hi ha una part que és d'incidència política, que és a través de partits que tenen representació o fins i tot la Generalitat, conselleries i això, per intentar mesures que podrien ser més conjunturals, de veure com es pot suavitzar aquesta situació de pobresa energètica i de no poder pagar les factures. Aquests serien els quatre llocs d'actuació. I és que potser parlo molt, però les coses que s'han aconseguit des de l'Aliança o des de l'APE com a moviments socials, una cosa a destacar és la llei 24/2015, que va ser una iniciativa legislativa popular, es van recollir firmes i es va portar al Parlament de Catalunya i el Parlament de Catalunya la va votar a favor amb unanimitat. PP, Ciutadans van votar que sí i el PP, el govern d'aleshores,
el va portar al Tribunal Constitucional, la va portar al Tribunal Constitucional i només una part va ser tombada, només la part d'habitatge, la pobresa energètica segueix vigent i aquesta llei és una cosa bastant avançada respecte a Europa, que és una cosa que es diu el principi de precaució. Aquest mecanisme que està integrat dins la llei el que fa és que si tu no pots pagar les factures, o sigui, si hi ha un moment d'impagament de les factures, l'empresa ha de preguntar a serveis socials si aquesta persona, si el seu impagament és degut a vulnerabilitat, o sigui, perquè no pot pagar les factures. Si és aquest cas, no li poden tallar la llum, ni la llum, ni el gas, ni l'aigua, cap subministrament bàsic. Això és el principi de precaució que està dins d'aquesta llei. Però què va generar això? O sigui, estava previst com un protocol o un conveni per evitar l'acumulació del deute, perquè això és el que ha passat. Està vigent des del 2015, però la gent que no ha pogut pagar les factures des de llavors ha acumulat un deute amb les empreses que són milers d'euros, hi ha gent 2.000, 5.000, i aquest procés que no ha tingut una solució fins ara, més o menys, perquè ara ho explicaré, el que ha generat és un assetjament brutal per part no de les empreses en si, que també, sinó perquè venen el deute a altres empreses com bufets d'advocats i això, que el que fan és trucar 24 hores del dia a les persones que tenen un deute tota l'estona perquè paguin, que els posaran en una llista de morosos, amb amenaces. El cas més destacat és que ha sortit a les notícies i que l'hem portat a judici, que a una dona la van trucar fent-se passar per funcionaris de l'Estat judicials, o sigui, dient que la trucaven del jutjat i que si no pagava el dimecres li embargaven el compte. Clar, això és una pràctica que és il·legal i per això està en un procés judicial que ja veurem on acaba, però que almenys hem començat. Aquesta situació que és molt... que crea una ansietat i una angoixa sobre les famílies és fort, i s'ha aconseguit un conveni amb Endesa. Es va arribar al març de l'any passat, del 2021, es va aconseguir un conveni amb Endesa, entre l'administració i Endesa van firmar un conveni per resoldre aquest deute. Des de l'APE volíem el concepte aquest de condonació, que vol dir que es deixa de pagar i no paga ningú, ni l'Estat, o sigui, ni l'administració ni la persona, sinó que l'empresa aquella que té 1.000 milions de beneficis l'any no rep aquests diners i no passa res, perquè té 1.000 milions de beneficis. Però l'administració va arribar a un acord amb unes negociacions bastant tenses de més o menys el 70-30. Al final seria 70% l'empresa, 30% l'administració pública. No estem d'acord amb això, però és veritat que aquesta firma és un alleujament per les famílies, perquè realment ara han començat a rebre les cartes que diuen que aquell deute està pagat i que no cal que el paguin més, que no el paguin, diríem. També dins d'aquest conveni ha entrat una altra cosa que és una mica més secundària, però que ens ha passat molt i hi havia molts casos, que es regularitza, un procés per tenir un comptador social. Li diem comptador social, però no és exactament així, però vol dir que persones o famílies que estan en ocupació puguin tenir un comptador de llum, perquè ens trobem que moltes persones que ocupen el que fan és punxar la llum i això és o fins i tot no en tenen, però punxar la llum, i a més és una pràctica que és perillosa en temes de seguretat, perquè hi ha hagut incendis, persones que es queden enganxades o el que sigui. Llavors un comptador social, un comptador per donar solució a això, és una sortida a la situació d'aquesta gent. Això no està passant tant, així com el del deute, sí que hi ha moltes famílies que estan rebent la condonació, entre cometes, el dels comptadors no està passant gaire. I llavors volia parlar una mica de què ens hem trobat amb la pujada dels preus de les factures, sobretot de l'electricitat. Els casos més grans, més així com paradigmàtics, són els de... O sigui, hi ha molta gent que ha entrat en no poder pagar les factures, gent que es trobava que
que amb els seus ingressos podien pagar les factures, a l'augmentar el seu preu, doncs diríem que ha augmentat la gent que es troba en aquesta situació de no poder pagar les factures. Perquè això és una cosa que no he dit al principi, però que em serveix per explicar-ho ara, però que ens trobem amb les disjuntives aquestes de pagar coses que són vitals, com l'alimentació o fins i tot el lloguer, però sobretot l'alimentació o coses del dia a dia, o pagar les factures, no? Hi ha gent que es troba en aquesta... I el que fa la llei, i el que diem, doncs, ostres, mira, si no pots pagar, hi ha la llei que et protegeix, doncs no paguis les factures perquè així pots... els teus ingressos aniran més aviat cap a les necessitats vitals, sobretot d'alimentació. Doncs molta gent que es troba entra dins d'aquesta disjuntiva a l'augmentar els preus. Després una cosa que passa molt és el bo social, aquesta mesura que va fer el govern ja fa un temps, que és totalment ineficient i a més ara es demostra, o sigui, en els casos que ens arriben són mostres clares de que no serveix. Perquè a més ara, o sigui, el bo social és un, si no ho sabeu, és un descompte que es fa a les factures del 25% si et declaren consumidor vulnerable i del 40% si et declaren vulnerable sever. Ara, el govern d'ara, el que ha fet és augmentar el tant per cent. Els de 25 s'ha augmentat fins a 60 i els de 40 s'ha augmentat fins a 70. Però què passa? Primer, tenen uns barems de renta que considerem que són molt baixos. O sigui, has d'estar realment molt apurat per entrar al bo social. Bueno, no molt apurat, però els considerem baixos en comparació, per exemple, amb la llei 24/2015. Per entrar dins de la protecció de la llei 24/2015, que es fa a través d'un informe, doncs la gent que pot accedir a aquest informe, els barems de renta són més alts. Llavors, el bo social considerem que ja primer té uns barems de renta baixos. I segon, que té uns topalls, uns límits de consum. Si tu et passes d'aquell consum mensual, el que et passis està a preu de mercat, no té descompte. Llavors et faran el 60% d'un consum, però si tens més, allò no hi ha descompte. I clar, ens ha passat ara. Ara, com que els preus estan pels núvols, hi ha persones amb 70% de descompte, 70% de descompte, però que paguen 300 euros de factura, entre 200 i 300, perquè tota la part més enllà del consum està a un preu desorbitat. Són persones que tenen, per exemple, 100% elèctric, que s'han d'escalfar a l'hivern i què poden fer? Doncs han de posar la calefacció elèctrica i això fa que el consum passi d'aquest límit que marca el bo social. I els altres casos que també són molt exemplars són les persones que necessiten una màquina sanitària per viure, com pot ser una màquina d'oxigen o persones amb cadira de rodes que han d'enxufar la cadira perquè es carregui durant la nit. I això també fa que es passin del consum i que, per tant, ho paguin molt per sobre. Però això demostra clarament que el bo social és una mesura totalment ineficient. Sí, llavors, també els casos que ens trobem són els d'ocupació, sobretot, però que intentem que a veure si amb els comptadors socials, amb aquest conveni, es vagin posant, i a veure què passa. Però de moment fins aquí. Sí, així podem obrir una mica. Has introduït molts punts, Sí o no? Em sembla que sí, hi haurà tela aquí per contar. No sé si algú vol fer alguna intervenció,